El sistema nerviós ens permet comunicar-nos amb el medi que ens envolta. El sistema nerviós perifèric capta informació de l'exterior o dels propis òrgans del nostre cos i l'envia al sistema nerviós central, que la processa establint una resposta. Les neurones i les cèl·lules glials són les principals cèl·lules del sistema nerviós. Algunes alteracions en aquestes cèl·lules, bé sigui per causes genètiques o per causes ambientals, repercutiran en les capacitats que té la persona per funcionar correctament i poden derivar a malalties neurològiques o mentals. Factors externs, com l'estrès o el consum de drogues, afecten les neurones i les cèl·lules glials i, si hi ha susceptibilitat genètica, poden provocar desenvolupament d'una malaltia mental. D'altra banda, factors interns, deguts a l'envelliment o a diferents alteracions de les pròpies cèl·lules, poden produir mort neuronal i derivar en malalties neurodegeneratives com la malaltia d'Alzheimer, la malaltia de Parkinson o altres trastorns que afecten de forma greu les capacitats de la persona. Les cèl·lules glials normalment intenten prevenir la mort neuronal, però, segons la malaltia de la qual es tracti, podrien fins i tot augmentar-la. A l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma de Barcelona estudiem tots aquests processos i les seves conseqüències, i ho fem a diferents nivells, amb mostres de pacients, a partir de models animals o cel·lulars i a través de simulacions bioinformàtiques. L'objectiu final és trobar estratègies preventives o tractaments que puguin aturar la neurodegeneració o qualsevol maldisfunció neuronal.